és la imatge del dia a moltes poblacions de tot l'estat i aquest any a Terrassa també. I és que la sort ens ha esquitxat una mica deixant a la ciutat una part d'un tercer, dos quarts i un cinquè premi de la Loteria de Nadal. Amb cava i molta alegria, els premis s'han celebrat a l'administració de la plaça del Triomf, a la de l'Avinguda Béjar, al carrer Antoninus Pius i al centre comercial Eroski. Molt bona nit, us ho explicarem de seguida amb més detalls, però aquest dimarts 22 de desembre ens ha deixat altres titulars importants, entre ells l'aprovació dels pressupostos municipals per a l'any que ve. Sumari i comencem. L'Ajuntament crearà un programa d'inserció sociolaboral adreçat a persones en situació vulnerable. Replantaran arbres caiguts durant l'aventada en espais urbans. El 4 de gener entrarà en vigor el nou sistema de descomptes de la C-16 des de Sant Cugat fins a Manresa. L'objectiu és descongestionar la C-55 amb molta densitat de trànsit en hores punta. La selecció masculina tindrà com a adversaris els Jocs Olímpics a Austràlia, Gran Bretanya, Bèlgica, Nova Zelanda i Brasil. La femenina s'enfrontarà a Holanda, Nova Zelanda, Xina, Alemanya i Corea del Sud. Una trentena de peces de petit format de Jacint Morera es mostraran als Amics de les Arts aquest Nadal. És l'homenatge de l'entitat amb motiu del centenari del naixement de l'artista. Aquest any la sort no ha estat del tot esquiva a la nostra ciutat. No ha tocat la grossa ni cap dels premis més importants, però sí que s'han venut dècims del tercer, dos quarts i un cinquè premi. Com no podia ser d'una altra manera, s'ha celebrat amb molta alegria. Alegria, cava i nadales a ritme de rumba a l'administració de la plaça del Triomf a Sant Pere. Aquest dimarts ha repartit 200.000 euros en vendre per fin estreta una sèrie d'un quart premi, el 71.119. És el primer premi de la Loteria de Nadal que li toca, tot i que fa anys ja havia venut dos primers premis del sorteig del dissabte de la Loteria Nacional. Contentíssim, molt, molt content, perquè, esclar, el qui juga, doncs, tothom juguem amb una il·lusió, i, i ara doncs, veus realitzat els teus sonnits, no? de, cara, de cara a tothom doncs, ho veus, veus eh, ho dic, molt, molt satisfets i molt contents. A l'Avinguda Béjar també s'ha destapat el cava. Per terminal, l'administració número 22 ha venut dècims del tercer premi agraciats amb 50.000 euros cadascun tinc ni idea si és un número que ha escollit algú o s'ha fet a última hora d'aquests que es fan, d'aquests bojos que diuen fes-me un de, de màquina el que surti i no sé si serà un, seran tres, seran dos, això fins que no, no ho diguin no, no, no ho podem saber. A banda d'un quart i del tercer també hi ha hagut lloc per vendre un pessic d'un cinquè, el 43.221 a 6.000 euros al dècim. S'ha fet a través de dues administracions, a l'Eroski, al barri de Torresana i al carrer d'Antoninus Pius, a Can Aurell. En els dos casos, els dècims s'han venut per terminal i probablement el dia abans del sorteig. Perquè, bueno, ahir podria ser. Ahir sí, ser, podria però, ser però, ahir no. perquè l'havíem acabada i llavors vam estar una hora o sis doncs, fent dècims per terminal. Al centre comercial, que ha venut un dècim, hi havia expectació al voltant de l'administració, però ni rastre de l'agraciat. I Puig, a ja, la millor, no ho diuen el primer dia, però al, al final, algun dia que tornen a fer alguna cosa, diu, escolta, em vas donar, no? no? Per exemple, amb aquest que n'hi ha ens va passar. Sí. No els teníem localitzats, però a poc a poc venen i ens diuen, sí, i escolta, dient, no? que repeteixes perquè em vas donar aquest, eh? M'ho diuen, és una mica fluixet, una mica així, sí, però sí, sí, ho van dient. L'administració del carrer Antoninus Pius, molt més petita, és la primera vegada que ven algun dècim premiat a la loteria de Nadal. Bueno, estem contents, eh, per això, que la gent ens ha trucat gent que ha donat, que ha donat, Clar, això et fa il·lusió també. A més, un, un barri que és molta gent del barri el que ve a comprar aquí. Uh -huh. També hi ha gent de pas, però la majoria de gent és gent del barri. Bé, doncs sembla que el senyor Justino, el vigilant de la fàbrica de Maniquís, ha portat una miqueta més de sort a la Grossa de Nadal d'aquest any a Terrassa, tenint en compte que en els últims 20 anys només havia tocat un dècim d'un cinquè premi, l'any 2011, és per estar contents. La Grossa, el 79.140, s'ha venut íntegrament a Roqueta de Mar, a Almeria. Si no els ha satisfet aquest sorteig, pensin que a Terrassa poden provar sort en les nostrades i entranyables tardes de quinto. L'equip de govern ha aprovat avui uns pressupostos per a l'any que ve de gairebé 180 milions d’euros. Tiren endavant gràcies a l'abstenció de terrassa en comú i esquerra republicana que, a canvi, ha negociat algunes partides. En canvi, la CUP, PP i ciutadans hi han votat en contra. Entre els compromisos del govern hi destaquen la transparència en la gestió econòmica i financera i la participació ciutadana. De les esmenes presentades per l'oposició s'ha aprovat la impulsada pel PP, per eliminar la publicació mensual municipal, visquem Terrassa. L'equip de govern ha aprovat aquest dimarts uns pressupostos per al 2016 de 179,1 milions d'euros. Els comptes han pogut avançar gràcies a l'anunciada abstenció de Terrassa en Comú i Esquerra Republicana Moviment d'Esquerres, que han aconseguit que la seva proposta conjunta per complementar el projecte del govern hagi estat acceptada i en partides concretes. En canvi, la CUP, el Partit Popular i Ciutadans, tot i que amb arguments diferents, hi han votat en contra. El govern defensa que es tracta d'uns pressupostos responsables i realistes, que fan front a la crisi i donen resposta a les necessitats i els reptes actuals de la ciutat. Una proposta que asseguren que recull aportacions de tots els grups i és fruit del diàleg amb tots ells. Els comptes municipals contemplen un marge de 3,25 milions d'euros expressament reservats per al debat i la priorització política. Entre els compromisos del govern, la transparència, la gestió econòmica i financera i la participació ciutadana. Es contempla que els Consells de Districte puguin opinar i decidir sobre determinades partides i establir mecanismes per analitzar alternatives a la gestió dels serveis de transport públic i subministrament d'aigua. També es vol impulsar un procediment per elaborar uns pressupostos més participatius a tots els nivells, un esforç addicional a les polítiques d'equitat i justícia social i una revisió del sistema d'atorgament de subvencions per prioritzar la rendibilitat social i l'interès general. Es tracta d'una proposta feta des de la responsabilitat política i en la clara voluntat de seguir mantenint les prioritats que com a govern considerem més importants però que alhora està treballada i busca el màxim consens possible entre les diferents forces polítiques presents en aquest consistori. El pressupost 2016 s'hi orienta a les necessitats i demandes socials en un context desfavorable, a la dinamització econòmica per crear ocupació, a la millora de l'espai públic, a la cultura i a l'eficiència dels serveis públics i també i cal remarcar ho perquè no és un tema tampoc menor, el manteniment d'uns comptes que garanteixin la solvència, la viabilitat i el futur de l'Ajuntament. Entenem que es tracta d'uns pressupostos realistes, amb un clar accent social, com ha estat sempre, això no és una novetat, oberts, evidentment, a l'oposició, ja en parlarem després, senyor Turmo, perquè les forces de l'oposició en aquest consistori, evidentment, que tenen molt a dir, i amb una aposta claríssima per la promoció econòmica. Amb un augment del 20% de les partides dedicades a aquesta àrea i de 850.000 euros, no puc entendre, com s'ha dit aquí en dues ocasions, que no es destinen recursos per a la promoció econòmica. Que quedi clar que aquesta és la petjada en els pressupostos, del grup de Convergència Democràtica de Catalunya, la promoció econòmica. Terrassa en Comú i Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerra, s'han mostrat satisfets per l'acceptació de les seves mesures, però també han estat crítics amb la situació actual i han anunciat que fiscalitzaran l'acció del govern. Hi vam veure una, una clara oportunitat, una oportunitat de, de fer política, una oportunitat de portar idees i propostes que creiem interessants per la ciutat, una oportunitat de la ciutat de tenir pressupostos i uns pressupostos que respiren modestament creiem més política i i més i més contingut. I també com li deia en les converses que hem tingut, hem parlat molt de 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 lideratge eh, i insistim molt amb el lideratge. Nosaltres creiem des de des del nostre grup que la ciutat no no té projecte i per tant no té lideratge i per tant no té futur. Amb l'aprovació dels pressupostos no arribem al lloc, sinó que comencem un camí. I l'altre dia també citàvem la metàfora de que tan important és la partitura que avui es pugui aprovar, com la seva interpretació. I per tant, ens equivocarem si creiem que la discussió s'acaba avui i ens equivocarem també si avui creiem que iniciem una història d'amor. No li dic al senyor Vega perquè som el que compartim més hores de conversa. Bàsicament perquè la mort té allò de la ceguera. Intentarem no ser secs. La cordialitat sempre, la cordialitat sempre, però intentarem no ser cecs i per tant farem un exercici que creiem que és la nostra responsabilitat i el que ens correspon de vetllar perquè aquelles mesures que avui aprovarem doncs, puguin ser assumides i puguin ser implementades. Els grups que han votat en contra del projecte de pressupostos del govern per al 2016 han presentat diverses esmenes. El Partit Popular un total de 42, Ciutadans una a la totalitat i la CUP un conjunt de nou. De totes només s'ha aprovat una dels populars, amb els vots de Ciutadans, Terrassa en Comú i Esquerra, que suposa la desaparició de la publicació municipal Visquem Terrassa per destinar el seu cos, gairebé 80.000 euros, a ampliar la partida d'ajuts d'emergència social. No podem recolzar un pressupost en el que es continua materialitzant un entramat societari municipal que té un elevadíssim cost per la ciutat, entramat que no compartim per innecessari i prescindible. Per què és possible, senyor Vega, gestionar d'una altra manera els serveis que es presten des de determinades societats estalviant i optimitzant recursos, que es podrien haver destinat i destinar a la promoció de l'activitat econòmica i a la millora i reforç de les polítiques socials, i que no s'ha fet i que es continua sense fer. No podem recolzar un pressupost en el que es continua materialitzant una estructura política i tècnica per nosaltres sobredimensionada i que indubtablement té un cos econòmic per a la ciutat. No podem recolzar un pressupost que dona cobertura a quatre càrrecs de confiança. En mig any ja hem passat de tres a quatre. No hi ha projecte de futur des de fa quatre anys i és el que ens espera als propers tres si no prenem consciència de ciutat per part d'alguns partits de l'oposició que un canvi qualitatiu té a veure amb accions de calat i no marejant partides d'un joc a un altre en el pressupost. L'acció de govern, la protecció social, el manteniment, les inversions, la reorganització administrativa, la fiscalitat, absolutament tot està al servei del pagament del deute contret als darrers vuit anys. Aquest endeutament és la ressaca d'un temps en què es pensava que el diner fàcil dels contribuents duraria eternament. L'obsessió per liquidar deute només es veu alterada pels pedaços de les urgències. Aquests pressupostos, efectivament, no són els nostres i es fa evident que nosaltres tenim una concepció diferent del model socioeconòmic i, conseqüentment, diferents prioritats polítiques. I així s'evidencia en la proposta d'esmenes que hem presentat, esmenes bàsicament centrades en la voluntat que els processos participatius esdevinguin una realitat i, per tant, amb la intencionalitat expressa de que el poble recuperi la sobirania popular i amb ell el dret a la informació i a decidir, i a decidir sobre tots els afers de la vida que ens afecten. Cobrir necessitats bàsiques és urgent i imprescindible propostes que pretenen apropar-nos a la sobirania productiva, apostant també per la gestió directa dels serveis o l'economia social i solidària. El ple extraordinari d'aquest dimarts també ha aprovat definitivament les ordenances fiscals municipals per al 2016, amb els vots a favor de l'equip de govern, l'abstenció de Terrassa en Comú, Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres i la CUP, i els vots en contra del Partit Popular i Ciutadans. Més d'un centenar de persones faran feines de neteja i d'obres a través de dos plans d'ocupació municipals. Els dos plans aprovats per l'Ajuntament són Treball als barris i Treball i formació, una iniciativa del govern municipal que ho va sol·licitar el Servei d'Ocupació de Catalunya per millorar l'ocupació de ciutadans en situacions socials vulnerables i alhora fer tasques que beneficin a la ciutat. La setmana vinent s'incorporaran 44 persones al programa Neteja en marxa de suport als equips municipals de neteja de la ciutat. Aquestes persones formen part dels més de 100 treballadors que l'Ajuntament contracta amb dos plans d'ocupació per a la neteja, obres i rehabilitació d'espais públics. Aquestes 103 persones treballaran durant sis mesos i es començaran a incorporar de forma esglaonada a finals d'any. En alguns casos, els sis mesos de contracte es complementen amb sis mesos més de formació. Els dos plans d'ocupació són una iniciativa del govern municipal que va presentar les corresponents sol·licituds al Servei d'Ocupació de Catalunya amb l'objectiu de millorar l'ocupació amb persones més vulnerables al mateix temps que les seves tasques beneficien la ciutat. Els dos plans aprovats són el programa Treball als barris per un import de 882.000 euros i el programa Treball i formació dotat amb 364.000. En tots dos casos, la Generalitat finança el 86% de les actuacions, més d'un milió 200.000 euros, i la resta, 197.000 euros, són d'aportació municipal. Les 44 persones del neteja en marxa que començaran a treballar la setmana vinent són el grup més nombrós i faran tasques de neteja de solars municipals i voreres, eliminació de desius i cartells i retirada de residus de diferents trams a les rieres. A més, aquests treballadors adquiriran una formació que els servirà per a la futura recerca de feina. D'altra banda, mitjançant la segona edició de Treball als Barris, 38 persones de perfils diversos i en situació de risc d'exclusió faran tasques de manteniment d'espais i edificis públics, mentre que 5 persones faran tasques relacionades amb l'educació i l'atenció social. També es contractaran 16 menors de 25 anys pel manteniment d'instal·lacions esportives i enjardinament del districte 2 i la Maurina. La selecció de les persones l'ha fet el Servei d'Ocupació de Catalunya i després, a través de Foment, l'Ajuntament ha fet les entrevistes per a la selecció final. Un altre programa d'inserció adreçat a persones sense recursos, engegat per l'Ajuntament, és el que es farà amb els prop de 900.000 euros rebuts de la Diputació pels danys de la ventada d'ara fa un any. Les persones contractades replantaran els arbres que hi van caure. L'Ajuntament crearà un programa d'inserció sociolaboral adreçat a persones en situació vulnerable per replantar arbres caiguts durant la ventada del desembre de 2014. Els serveis municipals d'ocupació, serveis socials i manteniment urbà estan treballant en el disseny d'un circuit per a la contractació de persones sense recursos a partir d'un procés de seguiment per part dels serveis socials municipals. La contractació d'aquestes persones farà possible la replantació d'arbrat en diferents espais urbans afectats per la ventada. El programa es dotarà amb diners procedents de la darrera subvenció de 877.000 euros atorgada per la Diputació de Barcelona. Amb aquesta iniciativa, l'Ajuntament vol obrir una nova via per generar possibilitats d'inserció real, prioritzant les persones que no reben cap prestació. El programa proporcionarà a les persones seleccionades un lloc de treball temporal, però també formació i experiència que facilitarà la cerca de feina un cop finalitza el contracte. La contractació de personal i els treballs de plantació es duran a terme durant la tardor de l'any vinent ja que els arbres s'han de plantar en època de fred. Prèviament, a l'inici dels treballs, s'ha de dur a terme la redacció del projecte, establint el funcionament del circuit, les condicions d'accés i el procés de selecció i de contractació de personal. Però... I continuem amb més plans d'ocupacions lligats a actuacions que necessita la ciutat. En aquest cas es tracta de la neteja de rieres i torrents amb equips de persones contractades per l'Ajuntament i també la Generalitat. Les principals intervencions s'han fet a les dues rieres que travessen la ciutat, però també en els torrents de les Monges, Mitxer i del Sagrament. L'Ajuntament impulsa diferents programes de neteja i adequació de les rieres del Palau i les Arenes, així com de diversos torrents, amb una inversió total de més de 215.000 euros entre intervencions directes i plans d'ocupació. Les principals intervencions s'han fet a les dues rieres que travessen la ciutat, però també s'ha actuat en altres cursos fluvials, com els torrents de les Monges, Mitger i del Sagrament. Des del passat mes de novembre hi ha dos equips treballant, l'un a la riera de les Arenes on s'ha programat una neteja de vegetació i abocaments i l'altre en una retirada de residus a la riera del Palau. Aquests dies s'ha acabat l'actuació en un tram de més de dos quilòmetres de la Riera del Palau. Aquí s'hi ha fet dues actuacions de neteja d'abocaments entre un tram no urbanitzat de la Cogollada i fins al polígon industrial de Can Guitar. L'Ajuntament ha atorgat més de 43.000 euros per aquesta actuació a la Fundació Alba. Un dels equips també ha treballat en la neteja del torrent de les Monges a la zona de mossèn i el torrent mitger a Can Colomer. Després de Nadal es reprendrà un programa de neteja de vegetació de la Riera de les Arenes, en la retirada d'arbres, matolls i d'altres restes vegetals destinades al compostatge. Passat festa, s'afegirà un equip format per 7 persones contractades a través d'un pla d'ocupació de la Generalitat. Aquest projecte té un cost de més de 71.000 euros, dels quals l'Ajuntament n'assumeix 14.000. Els descomptes a l'autopista C16 seran efectius a partir del 4 de gener. En concret, els usuaris beneficiats seran els que utilitzin els trams Terrassa-Manresa i Terrassa-Sant Cugat del Vallès. Pel que fa a la barrera de les fonts, caldrà continuar pagant, però menys que fins ara. És necessari disposar del dispositiu Teletac. El 4 de gener, primer feiner del 2016, entrarà en vigor el nou sistema de descomptes de l'autopista C16 des de Sant Cugat fins a Manresa. Amb el canvi d'any no es modificaran les tarifes vigents. El preu del peatge de les fonts serà variable pels trajectes interns entre Terrassa i Sant Cugat. Des de Terrassa-Centre fins a la sortida de les fonts només es pagarà el 40% del peatge, 56 cèntims de dilluns a divendres i un euro els caps de setmana. Fins l'enllaç a l'AP-7 es pagarà el 70%, és a dir, 97 cèntims entre setmana i un euro amb 77 els dissabtes i diumenges. Els vehicles amb trajectes de pas, és a dir, els que no són interns entre Terrassa i Sant Cugat, no tindran bonificat el peatge. De Terrassa a Barcelona s'hauran de seguir abonant els 1,39 euros de dilluns a divendres i els 2,53 euros els caps de setmana. En sentit nord, el peatge es redueix a la meitat en el trajecte Terrassa-Manresa, mentre que en els interns entre Sant Fructós i Sant Vicenç de Castellet serà gratuït. Això sí, només pels vehicles lleugers, entre setmana de 7 a 2 quarts d'11 del matí i de 5 a 9 de la tarda. En aquest horari, la barrera de Manresa costarà 2 euros amb 12 cèntims. Entre setmana i fora d'hores punta, el peatge de Manresa es manté en els 4 euros amb 25 cèntims i en caps de setmana 7 amb 73. L'objectiu de la reducció és descongestionar la carretera C55 amb molta densitat de trànsit en hores punta. Tant a la barrera de les fonts com la de Sant Vicenç es mantenen les bonificacions d'un 30% per a vehicles ecològics i d'un 40% pels elèctrics i els que duen almenys 3 ocupants. Per poder beneficiar-se de qualsevol descompte o bonificació, cal passar pels peatges a través del sistema Vieté. Un any més està en marxa l'operació Grèvol al Pla Policial de Trànsit i Seguretat amb motiu de les festes de Nadal. Els Mossos d'Esquadra i la Policia Municipal patrullen els carrers dels eixos comercials de forma conjunta. Els dos cossos augmenten els efectius dedicats a la seguretat ciutadana i del trànsit a tot el territori. Des de principis de desembre, a mitjans de gener, la policia municipal i els Mossos d'Esquadra posen en marxa l'operació Grèvol, un pla de trànsit i seguretat amb motiu de les festes de Nadal cada torn comença la seva activitat amb un briefing, una reunió de treball conjunta dels dos cossos de seguretat on es donen totes les indicacions i es reparteix la feina entre tots els efectius. Ara a primera hora del matí i a primera hora de la tarda es fem un briefing conjunt entre Policia Municipal de Terrassa i Mossos d'Esquadra de, de Terrassa també perquè el dispositiu Grèvol tot i que a nivell de cos, de, de, cos de Mossos d'Esquadra es fa a tot el territori català, a tot Catalunya, doncs en funció de si hi ha policia local o no, doncs es fa actuacions eh, coordinades, conjuntes, mixtes. Aquí havíem començat fent patrulles mixtes, en la que anava un mosso d'esquadra i un policia municipal, ara fem patrulles conjuntes, o sigui, el binomi, la parella, és del mateix cos, però ens repartim el territori i anem canviant d'estratègia. És una operació que es fa de forma conjunta, eh, té els objectius de millorar i potenciar la seguretat a les zones comercials, degut al lògic increment que, de delictes i de, de conflictes que es produeixen en aquestes zones durant aquests dies. Aquest pla és tot per un Nadal més segur. Un volum d'activitat que es produeix a les zones comercials de la ciutat, per això, els dos cossos augmenten els efectius dedicats tant a la seguretat del trànsit com a la seguretat ciutadana. Llavors, que hi hagi presència policial doncs, ajuda a que hi hagi més seguretat tant pels clients com pels comerciants. Pel que fa a la regulació del trànsit, està orientada a la protecció dels vianants i a la fluïdesa de la circulació viària. Tot per un Nadal més segur. L'Escola Municipal d'Art i Disseny de Terrassa ha estat escenari aquest dilluns a la tarda de l'acte acadèmic de lliurament de títols de cicles formatius de grau superior de la promoció 2014-2015. Es tracta dels cicles formatius que imparteix l'Escola Municipal d'Art i Disseny de la nostra ciutat. En el transcurs de la cerimònia s'han lliurat la titulació dels cicles de formació de grau superior de gràfica publicitària, gràfica interactiva, projectes i direcció d'obres de decoració, arquitectura efímera i mobiliari. El nombre de titulats ha estat de 70. La regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, ha assistit a aquest acte acadèmic. Marta. Està el teu cor preparat per al teu ritme de vida? Descobreix-ho amb Farmacardio. Wow. Avui comencem repassant l'actualitat esportiva parlant d'hoquei herba i Rio de Janeiro. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Sí, ahir parlàvem una miqueta de la jornada de la divisió d'honor masculina i femenina de la passat cap de setmana i ara ja ens hem de centrar Ara ah, que s'atura la Lliga també amb els compromisos de la selecció espanyola. I és que les seleccions espanyoles d'hoquei sobre herba ja coneixen els rivals per als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. I saben que no ho tindran fàcil per lluitar per alguna medalla. La masculina tindrà com a adversaris Austràlia, Gran Bretanya, Bèlgica, Nova Zelanda i Brasil. La femenina es veurà les cares amb Holanda, Nova Zelanda, Xina, Alemanya i Corea del Sud. La Federació Internacional d'Hockey ha donat a conèixer els grups per als propers Jocs Olímpics de Rio de Janeiro, una competició que tindrà una àmplia representació a Garenca amb la participació de les dues seleccions espanyoles absolutes. La masculina, enquadrada al grup A, tindrà rivals molt complicats per lluitar per les medalles. El combinat de Fred Soyev, 11è del rànquing mundial, s'haurà de veure les cares amb la campiona del món, Austràlia, així com amb les números 4, 5 i 8 del rànquing, Gran Bretanya, Bèlgica i Nova Zelanda, respectivament. La venta del grup serà la selecció anfitriona, Brasil, 30 dozena del món. El grup B el formaran les potents seleccions d'Holanda i d'Alemanya, clares favorites en la lluita per les medalles, a més d'Argentina, Índia, Irlanda i Canadà. Tampoc ho tindrà fàcil per accedir al podi la selecció espanyola femenina, que ara mateix ocupa el 14è lloc del rànquing mundial. El conjunt dirigit per Adrian Locke, també el grup A, tindrà com a companys en aquesta primera fase a la campiona olímpica i mundial Holanda, Nova Zelanda, Xina, Alemanya i Corea del Sud. El grup B l'integraran Argentina, Austràlia, Gran Bretanya, Estats Units, Japó i l'Índia. Doncs precisament avui Fred Soyez ha donat a conèixer la llista de 21 jugadors que viatjaran al gener fins a Ciutat del Cap, a Sud-àfrica, seu de la primera concentració del 2016 pels enretes TICs de cara a seguir preparant aquests Jocs Olímpics. En aquesta lli llista hi figuren 10 terrassencs. Són el porter Kiko Cortés, Pepe Romeu i Vicenç Sant Ruiz del Club Egara, Jordi Carrera, Marc Sallés i Rocco Libre de l'Atlètic, David Alegre i Xavi Ionar del Polo i, dels i els dos jugadors ja habituals de les lligues belgues, Sergi Enrique del Royal Daring i Pau Quemada del Lífan. L'equip espanyol marxarà el 10 de gener i estarà de gira fins al dia 24 on s'han programat 5 partits contra Irlanda, Bèlgica, Argentina i Canadà. De l'hoquei al Waterpolo, la Lliga Nacional s'atura pels compromisos també de la selecció espanyola, però comencen altres competicions. És el cas de la Copa a Catalunya. El club Natació Terrassa va debutar en derrota després de perdre clarament amb el Sabadell en el derbi ballesà disputat dissabte. El club Natació Terrassa va debutar dissabte amb derrota a la Copa Catalunya Masculina de Vaterpolo, competició que es disputa aprofitant l'aturada de la Lliga. Els de Didac Covacho afrontaven aquesta primera jornada visitant la piscina del club Natació Sabadell, amb qui va perdre per 14 a 5. Els agarencs, però, tenien quatre baixes per jugar al derbi ballesà. Concretament, els jugadors convocats amb la selecció espanyola de cara a preparar l'europeu. El porter Iñaki Aguilar, Ricard Alarcón i els joves Álvaro Granados i Oriol Rodríguez. El Sabadell va ser molt superior i va resoldre el partit al descans on ja manava per un contundent 9 a 2. De fet, fins al segon quart, el Club Natació Terrassa no va aconseguir marcar mitjançant Xavi Serra i Jordi Pérez. A la represa el partit es va equilibrar i els de Covacho van aconseguir frenar la dinàmica notadora dels de Xava Gómez, però de nou, un parcial de 4 a 1 en els últims 8 minuts va acabar xamplant més les diferències. Tot i la derrota, el tècnic del Club Natació Terrassa es mostrava satisfet, ja que aquesta competició ha de servir per foguejar els joves de l'equip. Hi van debutar Albert Soto, Bernat Sanauja i Arnau Fernández. I així és satisfet de, de, de com ha anat. Més que el resultat ja els he dit als jugadors. Nosaltres ara mateix ja estem concentrats en el següent partit. O sigui, la Lliga Catalana ens servirà per, per acabar d'anar agafant els, els automatismes que tenim i perquè jugadors que, que són més petits que comencin a anar trucant a la porta del primer equip i que vagin tenir minuts, com han sigut avui els dos porters. El Club Natació Terrassa afrontarà aquest dimarts al vespre el segon partit de la Copa Catalunya, visitant el Club Natació Barcelona a la Nova Escollera. Sem al Club Natació Terrassa, però parlem de la seva vessant més institucional. El 9 de gener hi ha eleccions a l'entitat, tot i que fins al dia 28 de desembre la Junta Electoral no farà oficial la proclamació de les dues candidatures. Aquestes ja treballen per convèncer el soci. Divendres va ser el torn d'impuls al natació. L'equip de treball encapçalat per Miquel Àngel Salazar, que va presentar el seu programa. Que el soci sigui el centre dels projectes esportius i socials del Club Natació Terrassa. Aquest és l'eix per on girarà el pla estratègic d'impuls al natació la candidatura que lidera Miquel Àngel Salazar. El programa es va presentar divendres a les instal·lacions de l'àrea olímpica davant la presència de treballadors i socis de l'entitat. Aquesta candidatura, si surt guanyadora, crearà una vicepresidència esportiva dirigida per l'exveterpolista Robert Mitjavila. L'objectiu és treballar transversalment amb totes les accions de l'entitat i crear una oficina de suport a l'esportista i al tècnic, però sempre potenciant la figura del soci. Volem treballar de forma molt clara en els pròxims sis anys un projecte basat en un pla estratègic on hi hagi dues línies molt clares. L'esport, la vicepresidència esportiva és la nostra gran aposta, i l'àrea de docència. Entenem que docència i esport van junts i això ha de ser el nostre leitmotiv. Tot això només podrà ser sempre que el soci estigui cuidat i estigui al centre de les nostres exposicions i de les nostres propostes. Entre els punts del seu programa s'inclou el projecte Compromís, on es vol que l'esport sigui un element integrador per a les persones amb discapacitat física i psíquica. Aquesta candidatura vol fixar un codi ètic que avali la gestió de la Junta sobre uns principis de rigor, eficàcia, transparència i participació del soci. Fent un balanç a l'estat financer del club presentat en la passada assemblea, Salazar assenyala que la Junta entrant no té per què heretar errors del passat. Nosaltres entenem que aquest pressupost potser hauria d'haver estat prorrogat en el sentit que la nova Junta, sigui la que sigui, es trobarà amb uns pressupostos que haurà d'analitzar. Segurament no voldrà fer els asseus i els farà ad hoc per les seves perspectives i haurem de demanar que l'Assemblea ens, la, ens, ens aprovi un nou pressupost. El proper 28 de desembre, la Junta Electoral farà oficial la proclamació de les dues candidatures, que han recollit més de les 494 signatures que eren necessàries. Les eleccions seran el 9 de gener. L'últim partit de l'any pel Terrassa Futbol Club 1906 va acabar com els dos últims amb empat. Aquest cop va ser a 0 a l'Olímpic i davant el Sant Ildefons. Els de José Luis Duque baixen fins a la vuitena posició, però veuen com la plaça de promoció continua estant molt a prop, a quatre punts. El Terrassa Futbol Club 1906 ha encadenat el seu tercer empat consecutiu, el segon a 0, però aquest cop a l'Olímpic i davant del Sant Ildefons. Els de José Luis Duque han fet un bon partit en defensa, però les baixes a la davantera han tornat a passar factura i pràcticament no s'han generat ocasions de gol. Cap dels dos porters ha hagut d'intervenir en un primer temps, on el més destacat ha estat la caiguda del visitant Pérez dins l'àrea quan marxava de Daiki Claudi. L'àrbitre no ha assenyalat la pena màxima. En el segon temps, el Terrassa 1906 ha buscat més la porteria contrària, però sense encert. Els agarencs han acabat marcant, però el col·legiat ha invalidat la jugada en considerar que Àlex havia rematat en fora de joc. Tilampat satisfacción a las filas barmeñas, Duque, creo que la turada de la competición, Anira ve al equipo. Era un partido que se podía declinar en cualquier momento. Eh, hemos estado bien defensivamente de nuevo, con portería cero. Y en ataque, pues nos ha faltado, digamos, un poquito de chispa, un poquito de, de, de frescura. Eh? Nos han faltado, digamos, un pelín más de profundidad. Bueno, eh, ya venimos de hace dos o tres semanas con bastantes lesionados. Eh? El equipo está bastante tocado. Y creo que estas fiestas nos van a ir bien para recuperar jugadores y en enero volver a enlazar digamos, en la competición de, de una mejor manera. El Terrassa 1906 cau a la vuitena posició, tot i que la plaça de promoció d'ascens està a només 4 punts. Els de Duque arrencaran el 2016 visitant la Rapitenca. ja fins al 2016 no tornarà a veure ni el Terrassa 1.106 ni el primer equip, però demà Laura més sobre el passat cap de setmana amb d'altres esports com pot ser el bàsquet i l'handbol entre d'altres temes. Molt bé, doncs ja repassarem les jornades d'aquests esports i ens veiem demà a la mateixa hora. Molt bé, fins demà. Gràcies. Adéu, bona nit. Fins demà. Està el teu cor preparat per al teu ritme de vida? Descobreix-ho amb Farmacardio. Les escultures de Jacint Morera tornen als Amics de les Arts aquest Nadal. Una trentena de peces de petit format, algunes inèdites, es mostraran entre el 24 de desembre i el 6 de gener. És un homenatge de l'entitat amb motiu del centenari del naixement de Morera, considerat com un dels millors artistes plàstics tan del segle XX. Quan es compleixen 100 anys del naixement de Jacint Morera, els Amics de les Arts i Joventuts Musicals vol retre-li un homenatge amb una exposició sobre una faceta pràcticament desconeguda, les seves escultures. Una trentena de peces, la majoria de petit format i mitja dotzena de baixos relleus, es mostraran entre el 24 de desembre i el 6 de gener, únicament per Nadal, coincidint amb les dates en què Morera es posava les seves obres en aquesta entitat. Són escultures ...cultures realitzades majoritàriament amb troncs, arrels... ...i altres materials recollits a la seva casa de Calonja, ...on es va instal·lar l'any 1961. Algunes d'aquestes peces són inèdites i han estat cedides... ...per aquesta exposició per particulars i familiars. Diverses entitats com la Fundació Torre del Palau, ...Fundació Antiga Caixa Terrassa o el Museu de Terrassa... ...han col·laborat en l'organització de la mostra. Els experts consideren Jacint Morera... Com com un dels millors artistes plàstics terrassencs de del segle XX i el millor de la segona meitat del segle passat. Aquesta possibilitat de transformar la realitat, això només ho poden fer els grans pintors. L'únic que va trencar motllos va ser el Per tant, a part de què? fos un gran artista, però és que, a més a més, va, va ser l'iniciador d'aquesta ruptura, d'aquesta no anomenada escola de Terrassa, eh, i obrir dos noves perspectives el dimarts 29 de desembre a les 7 de la tarda a la sala Vancells del Cercle a Garenc, la mateixa que acull la mostra, es farà una taula rodona sobre les escultures de Jacint Morera. El Centre Cultural i altres entitats també han organitzat exposicions i actes amb motiu del centenari del naixement de l'artista. Aquests dies la Seu d'Egara ofereix concerts dins el cicle Misteri de Nadal, una proposta cultural que pretén unir tradició i història en un entorn incomparable. Fins al 5 de gener hi haurà cada dia una actuació diferent. Aquest vespre hi podrem veure la representació dels pastorets del social. Recordem això sí, que el concert previst per demà de la cantant mallorquina Maria del Mar Bonet s'ha suspès. Ara, però, acabem amb un fragment del concert d'ahir, amb les Nadales, que ens va cantar Merche Hendrich. Més notícies, com sempre, al Terrassa Digital i també a Facebook i Twitter. Gràcies per la vostra atenció i fins demà. Que passeu una bona nit.